enguany celebra ja la seva 13a edició i en la que, a part de Silvestre Vilaplana, enguany participaran autors de la mida de Lorenzo Silva, Susana Fortes, Carlos Marzal, Carles Cano, Gemma Pascual, Vicente Muñoz Puelles o Pasqual Alapont. Moltes gràcies per vindre fins ací. Sé que heu vingut des d'un poquet lluny algunes, que és un dia un poc fresquet com per anar d'excursió i és una cosa que us agraïm moltíssim que estigueu ací. Volem també agrair la col·laboració en aquest cicle enguany a l'editorial Bromera i sobretot a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que han participat també en aquest cicle que organitza la Direcció General de Cultura de la Generalitat Valenciana. Avui contem amb Silvestre Vilaplana, al que agraïm la seva presència. I agraïm també la col·laboració desinteressada i voluntària d'Isabel Pascual, del Col·legi Marquès de Dosaigües de Bétera. Doncs, en tota la part protocolària feta, cedisc la paraula a Isabel. Moltes gràcies, Isabel. Molt bé, bon dia a tots i a totes. És un gust estar ací amb vosaltres i amb l'escriptor d'aquestes novel·les que hem llegit a classe tots i que hem disfrutat tant. Bé, tots el coneixeu ja, però tinc el privilegi de presentar-lo. Silvestre Vilaplana va néixer a Alcoi l'any 1969, és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant i en l'actualitat és professor de secundària a l'Institut La Folla d'Ibi. Ha conreat diversos gèneres, especialment la poesia i la novel·la. De la primera destaquen els poemaris La senda de les hores, Aigües de clepsidra, Calendari de silencis, Deserts, Els colors del vent, Partitures perdudes, El bagatge de tenebres. En narrativa, que suposa que és el gènere que tots coneixeu més i que nosaltres hem treballat a classe, destaquen les novel·les La mirada dels Asrac, Els dimonis de Pandora, Les urpes del diable i La frontera negra en literatura per a joves, i Les cendres del cavaller, de la qual també vam parlar, que és la biografia novel·lada de Joanot Martorell, com tots sabeu, l'autor del Tirant lo blanc. I L'anell del pescador, que està escrita per adults. A més d'haver sigut premiat i d'haver publicat alguns articles i contes en revistes i en reculls de totes les seues obres, ha participat també en l'elaboració de diversos guions per a la televisió i en el 2006 va rebre el Premi de la Crítica Serra d'Or per la novel·la Les cendres del cavaller. Bé, és un privilegi estar ací amb ell i penso que el més important és el que ell ens pugui contar ara mateix i que vosaltres tingueu l'oportunitat també d'estar prop d'aquella persona que ha inventat les obres amb les quals vosaltres heu disfrutat. Bé, sense més, vos deixo amb ell i que disfruteu molt. Bé, bon dia a tots. En primer lloc, donar-vos les gràcies per l'assistència, per haver vingut de tan lluny alguns a compartir una estona així parlant de llibres i parlant de les meves històries. Donar d'entrada les gràcies a l'Acadèmia per acollir-nos així, a Marc i a Isabel per la seva presentació. I a la Biblioteca Valenciana, que se m'oblidava. No, hem de quedar bé. Lapsus. Bé, com us explica Marc, més o menys us conto una miqueta com vas això d'escriure, com vas començar, i així, en certa manera, trenquem una miqueta el gel, perquè jo suposo que estar així en una església, en un lloc tan solemne, fa certa vergonya posar-vos a parlar i a preguntar coses. Però ja veureu que no, que jo soc molt d'anar per casa i que podem compartir una bona estona xerrant de llibres, de la vostra vida, del que vulgueu. De fet, jo vaig començar a escriure més o menys quan tenia la vostra edat, quan tenia 14 o 15 anys. Jo no sé si algú de vosaltres escriu. Algú escriu? Silenci absolut. Sí, suposa que sí, que hi ha algú que alça la mà per ahir modestament. Jo vaig començar això, als 14 o 15 anys, i és una edat que molts dels autors comencem.
Jo tinc amics que també es dediquen a escriure, tots comencen el mateix, 14 o 15 anys. Per què? Per molts motius. Primera, les hormones. És de veres, als 14 o 15 anys les hormones funcionen a lo bèstia i aquest canvi hormonal fa que moltes vegades vulguis escriure. Jo us ho conto de confiança perquè som poquets així i ho explique, però jo encara tinc una cosa afegida. Jo soc del sistema escolar antic, sabeu aquell sistema que anava fins a 8è, el que és 8 segon de l'ESO, i el que és tercer de l'ESO anaves a l'institut. I jo anava a un col·le, quan era xicotet, d'aquells tot de tios. Clar, quan vaig arribar a l'institut, entre les hormones i que per primera vegada al meu costat hi havia xiques, allò va ser una bomba, brutal, brutal. Bé, brutal per a moltes coses, ja m'enteneu, però entre altres coses em va portar a que començara a fer els primers inicis literaris, poemes. Poemes d'amor d'aquells perquè, clar, evidentment, en 14 anys i amb aquestes coses el que fas és enamorar totes les companyes de classe, lligar poc, també us ho he de dir, però amb molta voluntat, i començar a fer poemes. Jo feia poemes, us dic, no una cosa seriosa, aquelles coses que t'estimes molt una persona, li fas un poema, no el fa cas, el fan cas, no fas poemes, t'abandona algú, fas un poema, aquella cosa de poesia-teràpia. Poemes que, ja us ho dic, ho feia en secret. Perquè, clar, als 14 anys, ser un tio, si jo li dic als meus amics que feia poemes, m'agraden dir, però tio, tu eres un friqui o què el passa, no? Així que durant la meva etapa adolescent vaig anar fent poemetes, històries d'aquestes, que anaven allà, ja us dic, depenent del sistema amorós, si lligaves més o menys. No em va anar massa bé a l'institut, també us ho confesso, però després sí. Quan vaig anar a la universitat, allí també, entre classe i classe i alguna festa que també feia, doncs també anava escrivint poemes, però jo dic sempre en secret. Quan vaig acabar la carrera, estava com la majoria dels que acaben la carrera avui en dia també, amb un títol superxulo que posava llicenciat, el rei Juan Carlos, però sense faena, no tenia un duro, no tenia res. I va ser la primera vegada que em vaig plantejar, dic, a veure si en això dels poemes que tinc trac diners i a més sobrevisc una temporada. I això, vaig agafar els poemes que tenia, els que més m'estimava, els vaig passar per escrit i vaig presentar un concurs. Jo no sé si mai us he presentat a cap concurs, és molt emocionant, això. Diuen, tal dia és la resolució, tu estàs esperant, falten 10 dies, falten 5 dies, arriba el dia ixe. Jo recordo molt bé la primera vegada perquè jo esperava amb impaciència 5 dies, 10 dies, arriba el dia i no em van telefonar. Com que no? Si era boníssim, pensava jo. Ja us dic en confiança, era un desastre de poemari. Però és aquella cosa que et pica a tu mateix, hòstia, com que no faré un poema que guanya? I sí, vaig començar a escriure d'una manera diferent, més professionalment, no per a mi, sinó per al públic lector, i vaig guanyar un premi la primera vegada, que estava molt bé, a banda dels diners, em publicaven el llibre. Això és una cosa que fa molta il·lusió. A mi encara me'n fa tindre un llibre que jo anava i dic, hòstia, el meu nom, sóc jo? He fet un llibre. Però jo estava content, però imagineu-vos la meva àvia en la perruqueria explicant a totes les abueles, el meu net ha fet un llibre. Bé, sigui com siga, la veritat és que continuo escrivint poemes, de tant en tant fas un premi, aquestes coses. A banda d'això, jo soc professor de secundària i com la gran majoria dels professors de secundària ens dediquem a torturar els nostres adolescents, alumnes, fent-los llegir un llibre cada avaluació, no? Sí. Algú riu per allí perquè sí, ho portem en la sang. Aleshores, clar, jo llegia molta literatura per a adolescents i pensava, si jo hagués de fer una història per als meus alumnes que tenia allà davant, què faria, no? I vaig començar així, fent uns apunts de què podria tindre una història que tinguera aventures, tinguera un poc d'història, tinguera un poc d'amor, i vaig començar a fer la primera novel·la que vaig fer, que és La mirada a l'arrac. Jo aleshores no tenia ni idea d'escriure, és una cosa que em impressiona molt, si heu provat a escriure, poses capítol primer, que això ho saps posar, i el cursor comença, pim, pim, Word, el cursor, escriu, que posant nerviós. Vaig començar, jo havia fet poema, havia fet contes, i la primera vegada que vaig fer una novel·la va ser aquesta, La mirada a l'arrac, i la veritat és que em vaig enganxar, perquè, saps què passa? Que en això de la literatura, tu tens el poder.
fas el que et dona la gana. Tu manes, tu decidixes. En la vida real això no passa. Vosaltres esteu així perquè us ha manat el professor. Ara anireu a casa i vos manarà la nòvia. Esta vesprada que deuen la nòvia, vos mana la nòvia, la mare, tot el món vos mana. Quan escrius, no. Tu decidixes. Que vols que un personatge continue, continua. Que el vols matar, el mates. I no passa res. Ho enteneu? No, sí. Saps què passa? Que és de veres. El poder fer el que vols és una cosa que només tens a l'abast en el món de la literatura. Això que parlen de matar, a veure, ara no mireu a ningú, però imagineu aquell profe o aquella profe que odieu a mort. No podeu matar-lo o matar-la, evidentment, especialment si són professors de llengua, això mai es maten. Però, literàriament, ho pots convertir en un personatge i ahir sí, ahir apunyalar-lo, arrastrar-lo, golpejar-lo, tirar-li patades, i no passa res. En una miqueta de sort el donen un premi i tot. En tot cas, si no voleu ser tan bèsties, potser no és el mateix, però aquell xic o aquella xica que us agrada i que sabeu que no, que jugar en una altra divisió i que no aneu a menjar-vos un rosco en la vida, home, no és igual, ja us ho dic, però literàriament podeu seduir-lo o seduir-la tantes vegades com vulgueu. Tens un poder que no tens en la vida real. I realment no és tan complicat. Potser penseu que la gent que escrivim som uns tios raros, que potser sí que ho som, però que tenim una ment diferent a la que tenim qualsevol de vosaltres. No és cert. El que fem els autors és jugar moltes vegades amb les hipòtesis. Tu tens una situació inicial i imagines què passarà després. I amb això funciones. Avui, abans de vindre, ho pensava, no sé què és pitjor, classe de matemàtiques, bueno, aguantar el rotllo este. Hi ha gent que està pensant, avui, dimecres, macarrons. Hi ha gent que està pensant, al llarg del dia avancem moltíssimes situacions que pensem, què ens passarà després? Què passarà quan isquem de classe? Agarrarem l'autobús, anirem així, esta vesprada queden no sé qui i li demana eixir. Esta vesprada, el divendres, bueno, tots estem pensant en el divendres. Tots avancem situacions. El que fa un autor, moltes vegades és el mateix. Tu agafes uns personatges, els situes en un lloc i a partir d'ahir crees. Podem començar una novel·la a si mateix, una conferència d'un tio rotllo que ha vingut a parlar dels seus llibres i acaba la conferència, tots desesperats, avorrits, i dos alumnes no poden més, se'n van al vàter, que fa una hora que estan esperant-se, aguantant-se que aquest tio acabara. Se'n van al vàter, els dos, pim-pim. I un no és. Toquen a la porta, ui, què li passa? Per què no és? Entren i està mort. Tenim un inici. Què fem? No hem dit què volem fer. Si volem fer una novel·la policíaca, és molt fàcil. Intentem investigar qui és aquell senyor que ha mort, com ha mort, etc. Si volem fer una novel·la de terror, el personatge que hem matat potser l'haurem d'haver matat d'una manera ritual, tallant-li alguna part del cos o alguna cosa d'aquestes que doni joc a que funcioni la novel·la de terror. Si volem fer una novel·la d'amor, potser aquesta persona que hem matat potser tenia 2 o 3 nòvies per ahir i una d'elles ahir és una història d'amor. Si volem fer una novel·la eròtica, ara sí que esteu fent funcionar les hipòtesis vosaltres. Us adoneu? Es pot fer, jo no ho faré, però vosaltres sí. És això, uns personatges i comences a funcionar amb ells. Realment és que a nivell personal, jo m'ho passo bé fent aquestes històries. Escriure una novel·la té aquest poder d'evasió, pots fer el que et dona la gana, pots evadir-te, pots fer el que vulguis, pots crear uns mons i en certa manera és com màgia. Vull dir, des del meu despatxeig amb el meu ordinador, aquelles històries que a mi se m'ocorreixen avui, pot ser d'ací 2 anys o 3 anys, algú com vosaltres les llits i s'ho passa bé. Crea personatges d'on no n'hi ha res. De la connexió de les meves neurones, que ja veus tu com estan, apareixen situacions, personatges, intrigues, que pot ser una nit d'hivern, esteu llegint una novel·la de terror que he creat i us fa por. Clar, del món de les coses que jo escric, que ho ha explicat molt bé Isabel, i he fet de tot, possiblement les més complicades, les més interessants, són les dedicades a gent com vosaltres, així en despectiva, públic adolescent. Quan sou els més difícils, el públic més difícil del món sou els adolescents.
Un xiquet és molt agraït. Quan era un xiquet llegia uns contes. Ah, que bonic, un caragol que té 3 banyes i va per ahí. I tots, un caragol, i llegiu tota la història. Que xula la història del caragolet. Un adult, que ja és un lector adult, s'ho traga tot. Un senyor que ja està format com a lector, té paciència, llegeix una història, li interessa, no li interessa, tria. Però vosaltres no. Vosaltres sou un públic estranyíssim. Gent que no teniu paciència per a llegir, que moltes vegades llegiu obligats, això no és culpa meva, això és culpa del sistema, i que esteu acostumats a la immediatesa. Les coses han de passar en seguida, com a la tele, per exemple. Tu agarres una sèrie de televisió i, a veure, abans que ells títols de crèdit han d'haver-ne matat 3 o 4. Però on comencen a explicar-te la vida d'algú, fa zàping. Doncs això funciona igual. Clar, la importància de la literatura per a joves és que sou la baula, l'element clau per a lligar entre la literatura de xiquets, que tot el món llig, i els adults, que no llig ningú. Les xifres de lectura són, sabeu, desastroses. Per això per mi és tan important, vosaltres com a lectors, enganxar-vos. Clar, característica principal vostra, ho dic en confiança, sou vagos per a llegir, esteu obligats moltes vegades i llegiu sense voler llegir. No és culpa vostra, no és culpa vostra. Les coses són com són, teniu 1000 opcions d'oci diferents del llibre, però és cert que sou uns lectors molt complicats. Clar, com intenta arribar a vosaltres? Que ho aconseguisca? Per exemple, capítols curts. El primer que fa un bon lector adolescent quan li demanen un llibre és mirar cada capítol quantes pàgines té. Si passa de 6, 6 pàgines, tio! Com he de llegir això, 6 pàgines seguides? Primera cosa que feu. Clar, què faig? Capítols curts. No abusem del lector i intentem enganxar-lo fent-li que els capítols tinguin com a màxim 5 paginetes. Perquè fins ahir arribeu, més ja no. Segona opció. Clar, normalment un capítol, l'estructura general és passa una cosa, es resol i baixa. Què intenta fer? Doncs que passa una cosa, quan està en el punt culminant, talla el capítol. De manera que si vols saber què passa, has d'anar al capítol següent, al capítol 2. Però, trampa, el capítol 2 no continua el capítol 1. Per a saber què passa en el capítol 1, te n'has d'anar al 3, per exemple, o al 4. I vas crear, de certa manera, una dinàmica en què, com a lectors, no us avorriu molt, intenteu acabar-ho. Bé, estic enrotllant-me molt o...? Vaig bé, un poc més de rotllo i després pregunteu vosaltres. Sí, és que sí. Per què? Els objectius. Com a autor, primera, que penseu que la literatura no és tan terrible, que això de llegir no és un drama, que et demanen a llegir un llibre no és com un castig corporal d'aquells com si et fuetejaren enmig de la plaça pública. Llegir és xulo, de veres, creu-vos-ho. Hi ha llibres que són un rotllo, podeu dir com esteu, val, i hi ha llibres que són molt bons, però és com les pel·lícules. Tu vas al cinema a veure una pel·lícula i no t'agrada, no torna mai al cinema. Les pel·lícules tenen unes bones, altres dolentes, igual passen els llibres. Si t'enganxes a aquest món, és fantàstic, perquè tens moltes possibilitats. Clar, com a autor, per a fer una història, no només pensant en el públic com vosaltres, has de plantejar-te moltes coses. Per exemple, d'entrada, hi ha una complicació bestial. Fer una novel·la no és, hem fet així l'exemple aquell de matar a una persona i iniciar-ho, que a vegades sí que passa això. Cada una de les novel·les que jo he escrit té un punt que m'ha tret. Per exemple, en alguns casos, un personatge, on vaig fer la biografia de Martorell, m'interessava Martorell i m'agradava aquella història, volia fer-la. O, per exemple, en Els dimonis de Pandora, jo tenia un capítol, el primer, un senyor que s'empuja una muntanya i es vola al cap. Hòstia, a mi m'agrada això bestial, això que diuen de les hipòtesis. Per què puja un tio una muntanya i es vola al cap? Doncs comencem a crear personatges, no? O de vegades personatges reals, com Arnau de Vilanova. És complicat això d'escriure, perquè, clar, tu vius amb el personatge. Fer una novel·la costa molts mesos i tu el passes la vida amb aquells personatges. Formen part de tu. Durant un any o 2 anys, aquelles persones que tu has creat en el teu ment viuen amb tu. Jo vaig conduint en el cotxe i estic pensant en els personatges. Me'n vaig a córrer i estic pensant en els personatges. Formen part d'un mateix, no? És complicat treure-te-los de damunt. Fins i tot, jo me'n vaig a córrer i, això de córrer, fer esport està molt bé i és molt xulo, no sé si feu esport vosaltres, però a mi em serveix molt per a pensar. Perquè, clar, tu vas a casa i t'assentes en un silló i dius, què fas ahir? No, estic pensant. Com que estàs pensant? Corre, posa la llevadora, fet el teu llit, jo me'n vaig a córrer i mentre corre una hora ningú em molesta.
pense personatges, pense coses. Durant un any, 2 anys, estaràs amb aquella història, creant un personatge, buscant-li trames, matant-lo, salvant-lo, etc. I després tens un altre problema, que és la búsqueda d'informació. Quan fas novel·la històrica, el pegues, per exemple, un any abans de començar a escriure la primera línia, buscant informació sobre elements històrics del segle XV, etc. I això t'entrebanca molt la història. A vosaltres us arriba una història com us arriba, quan vas al llibre i ja està. Abans d'aquest llibre hi ha hagut mesos i mesos i anys de treball, perquè ho entengueu com funciona una creació d'un llibre. Tu fas la història, la penses, l'escrius. Millor moment de la història quan acabes. Fas fi. He acabat. Després de 2 anys tens allí 300 pàgines que t'han costat fer anys i tot. Primer problema, és un desastre el que has fet. Ho deixes descansar, ho arreplegues, posa-li 4 mesos més tard. Ho tornes a mirar, està fatal. Comences a corregir-ho tot, reescrius altra volta la història. Ho tornes a deixar descansar. 2 mesos més. Tornes a corregir. Sí, 2, 3, 4 vegades. Ja comences a tenir-li mania al teu llibre. Dius, ja està acabat. El presentes a un premi o el presentes a una editorial. I el diuen, està bé, fes-li una miradeta. I tu tornes a mirar la història altra volta. La tornes a donar. Ara ja està bé. Les galerades, que està al comici del llibre, torna-li a fer una altra miradeta. I ho dones a mirar. De manera que quan el llibre és, tu odies el teu llibre. Odies els personatges. Odies escriure, ho odies tot. No us passa a vosaltres quan el profe diu ho has fet mal, repetís-ho. No mataríeu el profe en aquest moment? Sí. Clar, doncs imagineu-vos això multiplicat per 8 o per 10 vegades. El procés és llarg i difícil i així tot continuen havent problemes. Bé, no sé si... Obrim? Sí. Obrim un poquet la paraula si voleu i després us contem més històries. Ahí tenim un micròfon superxulo, podeu utilitzar-lo. Bé, molt bé, ahir anava a dir que la primera pregunta sol ser la més complexa, però sou un públic agraït i sí que vos demanaré que vos alceu, perquè així no vos veig amb les cares, ¿vale? Gràcies. Bon dia. Bon dia. M'agradaria saber quins dels fets són de veres i quins has inventat tu, per exemple, el romanç amb Elisabet. Per exemple, perdona, on? El romanç amb Elisabet. Les cendres del cavaller. Val. Bé, quins fets són de veres i quins fets són falsos? Bàsicament, en aquesta novel·la, en general, quan fas novel·la històrica, sempre els fets són certs. No m'invente el que és testimoni històric, això no ho altera. En aquest cas, per exemple, és la vida de Joan Martorell i el que vaig fer va ser recopilar tota la informació sobre la seva vida que hi havia i estructurar-la. Això ha passat i això ha d'estar en la novel·la. La part de ficció està en 2 elements. En els enllaços, d'anar a bé què ha passat i sobretot els sentiments. Perquè, clar, els testimonis històrics el parlen de fets, però no de sentiments, de manera que els sentiments sí que havia d'aprofitar, inventar-los. De totes maneres, saps què passa? Que en aquestes històries de novel·la històrica, el problema està en que el que és la realitat moltes vegades no t'agrada. Jo en el cas de Martorell, per exemple, que és un personatge que vaig investigar molt sobre ell i em va costar molt fer la novel·la aquesta, tu veus que està equivocant-se, que les coses que estan fent estan malament, que va cap al desastre, i tu com a autor t'agradaria crear un personatge distint que li passaren coses distintes, però la història és la que és i no pots alterar-la. De manera que tot el que és referent històric és el que l'any 2004-2005, quan jo vaig fer la història, el que se sabia. No hi ha ficció, no hi ha mentida, en tot cas. Hola. Hola. Impressiona, i l'església, l'eco i tot, Soc Andrés Esparza. Perdona. Sí, Andrés. I vinc de l'IES Berenguer del Mau de Catarroja. Molt bé. Que volia preguntar-te que per quina raó vas escriure Les cendres del cavaller. Per què vas escriure? Les cendres del cavaller. Molt bé. Mira, Les cendres del cavaller, cada història té el seu punt d'inici, no? En aquesta és
la feina de professor de secundària. Jo cada any arribava a la segona avaluació, primer de batxiller, sou així molts, i explicava el Tirant lo Blanc. I sempre 4 coses biogràfiques de Martorell. La seva vida, els seus enfrontaments, la història de la germana, que s'enrotlla amb un altre, després no vol casar-se amb ell, se'n va a Londres a... Les 4 dades aquelles que es conten tots els llibres de literatura. I jo pensava sempre, així hi ha per fer una novel·la. Tornava l'any següent, tornava a explicar el mateix i pensava, així n'hi ha per a fer una novel·la. I al final vaig dir, vaig a fer una novel·la. I vaig començar a buscar informació. Però el punt inicial és aquest. Cada vegada que en classe explicava el Tirant lo Blanc, que és una novel·la fantàstica, però que el personatge que hi havia darrere també és fantàstic. De vegades saps què passa? Que quan fas una novel·la, siga la que siga, has d'estar tu personalment enganxat a la novel·la, perquè passaràs molt de temps amb ella i has d'estar molt implicat, t'ha d'agradar molt i sentir-te molt a gust amb ella si vols fer-la bé. Això no és una feina, això és una cosa que ho fas perquè t'agrada, perquè és divertit. Però passar 3 anys en una mateixa història o t'emociona tu personalment com a autor, o això no hi ha qui ho aguanta. Haver-te de llegir tota la bibliografia sobre el segle XV, o t'agrada molt la història, o no hi ha qui ho aguanta. Jo poso un cas, perquè veges, fent la història aquesta de Martorell, tu reculls molta bibliografia, sobretot bibliografia sobre 1000 coses del segle XV. De vegades per no utilitzar-les, però la ho has de tindre ahí. I arriba un moment que pares. Jo recordo un paró d'aquells bestials perquè el personatge ha d'agafar un vaixell. Dius, i com són els vaixells del segle XV? Pares la novel·la i te'n vas durant 2 setmanes a investigar sobre el meravellós món dels vaixells del segle XV. Quants palos tenen els vaixells del segle XV? On dorm la gent? I això per utilitzar-ho pot ser en una línia. De manera que, clar, quan fas una novel·la històrica i acaba, sempre agafa una novel·la d'aquestes juvenils per a vosaltres i dic, ara, aquí mate. Perquè, en certa manera, ahí pots donar portes obertes a la teva imaginació. En una novel·la històrica estàs limitat. Tu pots imaginar les coses que n'hi ha, però on tu realment jugues amb la imaginació i te se'n va al cap i fas el que vols, és una novel·la d'aquestes de ficció pura i dura. Ahí sí que pots fer el que vulguis. Pots matar qui vulguis, pots recuperar... És bestial, el poder que el dèiem abans, no? Bon dia. Hola. Soc Imma de Jesús Maria i, en primer lloc, voldria dir que m'ha interessat molt la xarra perquè m'agrada molt escriure també. Molt bé. I volia preguntar, perquè he llegit Els dimonis de Pandora i m'agradaria preguntar si la creu del preventori i el plom d'Alcoi existeixen en la veritat. Molt bé. Gràcies. Existeixen. De fet, els espais de la novel·la, tant en la mirada com en els dimonis, són reals. Quan comences a escriure, i són les primeres novel·les que jo vaig fer, intentes utilitzar paisatges que coneixes, perquè els és més còmode. Vull dir, ambientar una novel·la en Nova York és molt xulo, però si no has estat mai a Nova York, ho faràs malament. De manera que tots els paisatges de la mirada de l'Arrac i dels dimonis són reals. Si tens la portada, recordes la portada, aquesta imatge és una foto real. Vaja, la sang que hi ha en la portada no és real, perquè això se posa de Photoshop, però sí que existís. I el plom també, i és cert que és un plom que està per a desxifrar. Possiblement el que diguen el plom siga la llista de la compra de l'home de torn, però, clar, no hi ha cap pedra roseta actualment, és la pedra roseta aquella que serveix per a desxifrar un codi que no sabem com funciona i no se sap com és l'escriptura ibèrica. I és cert que es pot visitar, és un plom petitet, que està al coll, hi ha un museu arqueològic, tal com s'explica la novel·la, i es pot visitar. M'agrada molt barrejar la part real amb la part de ficció, sobretot perquè, clar, en el fons jo soc un professor i en totes les històries acabo intentant clavar algun element d'història, algun element de cultura, per si alguna cosa apreneu amb això. Però és cert. De fet, si vols, i no és el primer grup que ho ha fet, pots recórrer els paisatges de la novel·la i pujar a la Preventori i anar a visitar la creu, que està allà dalt, és una pujada, ja et dic, prou alçada, o pots anar a veure els ploms d'Alcoi que existeixen. Tot és real. Bé, tot l'espai és real, no els personatges. Però puc dir una cosa? Estic enrotllant-me molt, però us ho conto. Fins i tot en els personatges fas trampa. Això us deia del poder, no? Un personatge, quan tu el crees, el personatge
de vegades el que vol. Alguns moren abans d'hora, altres es salves, i fins i tot utilitzes en algunes novel·les cameos. Sabeu què és un cameo? Sí que sabeu què és. A veure, el referent cultural és penós, però si heu vist una pel·lícula de Santiago Segura, sí, segur que Torrente, coses així, això sí que ho heu vist. Que trist. Bé, si heu vist alguna pel·lícula de Santiago Segura, ell fa cameos. Agafes amiguets i esclaus fent de personatges. I això ho he fet alguna vegada. Dins de les novel·les, de tant en tant, hi ha algun personatge secundari, terciari, que és algú dels amics meus, de la colla, que està posat allí per a burlar-se. És una cosa pura i dura, per a burlar-se de bon rotllo, vull dir, per a fer allò, la broma interna entre nosaltres. La idea és que en el personatge pots fer el que tu vols. Tens el poder inclús d'això, de fer bromes dins de la pròxima literatura. Hola. Jo voldria preguntar-te com et documentes i on trobes tota la informació que necessites per escriure. Ressona? Com em documente? i on trobes la informació per a novel·les tant de ficció com històriques. La documentació, bàsicament, d'entrada, fas de rata de biblioteca. Vas a tires de biblioteca, d'arxius, el que siga. I una altra cosa que dona molt de joc és internet. Internet n'hi ha de tot. En internet pots buscar informació de tot. Molta és mentida, però, per exemple, això és trist explicar-vos-ho, però és de veres. Per a matar gent, internet és un focus d'informació bestial. Si tu vols enverinar algú, vas a internet i hi ha 1000 maneres de matar algú. I, vaja, és dir-ho així, però és un dels focus d'informació. Normalment, si fas novel·la històrica, en internet no n'hi ha molt. Has de tirar de biblioteca, has d'anar a arxius i has de passar dies i hores clavat en una sala buscant informació, de vegades per a no utilitzar-la, però t'has de documentar. Pot ser no tant les novel·les de ficció pura i dura, però sí les novel·les històriques. Ahir la informació és essencial, no pots dir burrades. Això és la crítica no t'ho permet i tu tampoc, com a autor. Hola, bon dia. Jo he llegit el seu llibre dels llibres dels dimonis de Pandora i he fet com a treball una creació literària i m'agradaria llegir-li l'últim paràgraf de la meva creació. Me l'aguantes? Sí. Gràcies. Va córrer molt ràpid fins a arribar al cotxe. Entrà dins i sospirà. Tragué la caixa, la mirà i va riure sorollosament. Aconseguit, el pla perfecte. L'espera havia pagat la pena. Estava acalorat per l'emoció de l'èxit i es descordà la camisa, deixant entreveure la petita marca roja del seu pit. Va riure de nou. Ningú mai hauria sospitat del gran Enric, com ara li deien. Lliurà un gloriós bufit de satisfacció. Obrí la caixa. Molt bé. Molt xula. La veritat és que està molt... Ja podeu dir molt bé. Mira, sempre com aplaudir. No. Volteu una cosa? T'he de dir que està molt aconseguit, a més, el buscar l'estil així. És cert, el tipus de frase curta, colpidora, amb molta acció, és una de les coses que busques en les novel·les per això, que passen moltes coses molt ràpidament per enganxar el lector. I em sembla que està molt ben escrit i molt ben redactat. Ens agradaria fer-li també un parell de preguntes. Doncs va, vinga. A mi m'agradaria saber si el llibre dels dimonis de Pandora ha basat o en altre llibre ha basat algun personatge en vostè. Perdó, si... Si al llibre dels dimonis de Pandora o a l'altre llibre havia basat algun personatge o alguna característica en vostè. En mi mateix? Sí. Val. No, que crec que no. Vaja, directament no. Ho dius perquè potser hi ha professors per ahir, però... Mira, en tots els personatges hi poses un poquet teu, a voltes sense adonar-te'n. Però jo no m'he fet mai un personatge de cap de les novel·les. Sí que és cert que utilitza coses meves, sentiments meus, perquè el que tu fas quan fas una història és això, adaptar els teus sentiments a allò que veus, la gent que veus pel carrer, una cara, una manera de comportar-se. És que som autors, fem això, absorbim, se'ns queda i reutilitzem per a fer un personatge. Però no em passaria mai pel cap convertir-me jo en un personatge.
Encara que sí que des de veres que de vegades hi ha coses meues en els personatges que crea, però repartides, no únicament centrat en un. I després, si quan viatja, si du una llibreta per si el lloc que visita li inspira a escriure alguna història. Bé, sí. No porta mai... Bueno, a veure, sempre tinc papers al voltant i sí que és cert que normalment sempre tinc material per escriure, no? Però no vaig ser una llibreta de, ui, una inspiració, perquè això moltes vegades no funciona així. En ocasions, sí que és cert que en un moment determinat se t'ocorreix una idea i sempre hi ha un lloc on apuntar-la. Això queda llest, però us ho conte. Us he dit abans que jo me'n vaig a córrer i penso en els personatges a voltes, perquè a voltes estàs encallat en un moment de la història i no saps molt bé com resoldre-ho. I anar-me'n a córrer m'ajuda molt, perquè tens una hora, estàs corrent tot el circuit i pensant. I sí que és que arribes a casa a voltes tot suat i vas allà apuntant en un raconet les idees que s'estan ocorregut. Així sí, però la idea aquesta de que moment d'inspiració, això no funciona així. Mira, és treball, pur i dur. Jo faig una doble feina, si tu vols. Primer, soc professor de secundària i em dedico a això i m'agrada molt. M'agrada molt torturar alumnes i és molt divertit suspendre-los i aquestes coses que fem. El matí me'l passo fent això. Arriba a casa, corregis les muntonades d'exàmens, d'activitats. I després, realment, tinc 2 xiquets, tinc els amics, me'n vaig a jugar al futbol, me'n vaig a córrer... Realment em queda poc temps. De manera que jo m'organitzo. Per exemple, per veure això que no hi ha inspiració possible. Una manera d'escriure és que jo tinc el despertador tots els dies a les 6:50, perquè a les 8 comença a fer classe, no faig feina on visc, tinc mitja hora de desplaçament, de manera que a les 6:50 sona el despertador, ella ve la cara, vaig al col·le. El cap de setmana mantinc a les 6:50 el despertador, de manera que a les 7, sense almorzar, sense res, estic davant de l'ordinador. En aquest moment, a les 7 del matí, la inspiració està morta, no hi ha inspiració. És treball pur i dur. Per què? Doncs perquè de les 7 fins a les 8:30 o 9, que sent una veu de fons que diu «Papa!», i dius, s'ha acabat. Tanque l'ordinador i me'n vaig als xiquets. És treball. Si agrada esperar-me a la inspiració, això no funciona. Què faig? Estic en classe i dic als xavals «Ei, espereu-vos, que m'he inspirat». No. Ho enteneu? O sigui que és cert que se t'acudixen en algun moment determinat i les apuntes, però no és qüestió d'anar apuntant-les, és qüestió de treball, de dia a dia, si cal, a les 7 del matí, estar mort de son, en la cara, en unes lleganyes fins allà avall, escrivint. És la doble vida que portem els autors. Perdona, va, no digues. Hola. Hola. Ha sonat ahí potent. M'agradaria saber si disfrutes més llegint un llibre o escrivint-lo. Molt bé. Mira, és com tot, vull dir, hi ha llibres que llegint es disfrutes molt i igual que escrivint-los, però en general, possiblement la satisfacció més gran me aporta escriure. De vegades ja fas un capítol que dius, que bé m'ha eixit això. L'endemà el relliges i dius, quin desastre. Però aquests moments de satisfacció de veure que una història avança, de que vas creant uns personatges que van movent-se i va funcionant, el moment d'acabar la novel·la, que és brutal, és un moment d'eufòria, de pujada, que no t'ho pots ni imaginar. Després d'un any he aconseguit arribar al final. Això no m'ho dona la lectura, m'ho dona la creació. Té un cert... Mira, té una certa dosi de vici, de droga. Quan acabi una novel·la, després del procés de tornes a fer, i moltes vegades em dic a mi mateix, és l'última. A mi qui em mana, tio, complicar-me la vida. Doble vida, les classes, la família, tot, i escriure matiner, a mi qui em mana. Però passen 2 o 3 setmanes i bum, t'agarra una idea. I ja està, tens el vici, tornes a enganxar-te, tornes a començar una història que el portarà un any més a continuar. Això és perquè t'atrau escriure. I la lectura té aquest punt que m'agrada molt llegir, però no és igual. No és igual. És com allò, si tu jugues al futbol o veus el futbol. Bé, avui no és un bon dia per a parlar d'això. Però bé, a mi m'agrada molt veure el futbol, però m'agrada més jugar a futbol que veure'l. No és un bon exemple avui, canviem de pregunta. Bon dia. Hola. En què te vas esperar a crear la personalitat de cada personatge?
Molt bé. Cada persona té una personalitat, de vegades, que naix naturalment. Busques, te'ls imagines, penses com són, com es comportaran, i de vegades aprofites coses. Tots coneixeu alguna persona que és mala persona, val? Coneixeu algú que és així un poc que no saps molt bé com agafar-los. Realment, el que fas en un personatge és utilitzar personatges humans i reutilitzar-los en el teu profit. Bàsicament això. Abans de començar la novel·la, una de les coses principals que penses és en els personatges. Un bon personatge el salva una novel·la. Un personatge que tinga força, que tinga cos, que el lector pugui identificar-se amb ell, positivament o negativament, és importantíssim. I te vas de currar molt en els personatges. Un personatge que és... Mira, per exemple, ara criticarem a la gent. Els personatges de Disney, tots coneixeu, és Disney, són personatges inconsistents. Penseu, la Blancaneus, la Ventafocs, la... Quina és l'altra? Totes les princeses, la Sireneta. Si penseu en una actriu per a representar-les en una pel·lícula, podria representar qualsevol dels personatges. Per què? Perquè són tots iguals. Són plans. La idea de crear un personatge ha de ser un personatge que tinga força, que siga diferent, que tingui un punt que atraga al lector i el faci compartir la seva vida i els seus patiments. En el fons el que fem quan llegim una novel·la és patir pels personatges. A tots us ha passat. Estàs llegint una novel·la i estàs nerviós perquè vols saber què li passa a aquell personatge. Ei, és mentida. No li passa res. Ets tu com a lector que estàs ahí obsessionat en aquesta història i enganxat. És com les pel·lícules. A veure, el final de Titanic. Heu vist Titanic? Molt bé. És que no l'heu vista, no us perdeu res. És que l'heu vista. Al final, ja no la veureu, el protagonista mor. Ja està, rebentada la història. No, és de veres. El protagonista, que és el Leonardo DiCaprio, és una escena molt, que així moltes vegades, molt repetida, està ell en un tauló i ell que va ofegar-se, i n'hi ha molta gent que plora. És una escena d'aquelles que hi ha gent que solta la llagrimeta, la gent que té sentiments, jo no. Aleshores, per què plores? Vull dir, en aquest moment que tu estàs veient la pel·lícula, possiblement Leonardo DiCaprio està en una festa en Hollywood bestial. Ho entens? I tu plores. Per què? Doncs perquè la literatura, igual que el cinema, tenen aquest punt de màgia que fan que tu t'identifiques amb el personatge i patisses pel personatge. Que és tonto? Sí, perquè realment un llibre que estàs emocionat i estàs patint, el tanques i ja no patisses més. O una pel·lícula que estàs a punt de plorar, tanques i no la veus més. Però la màgia de la narració en general, sigui poesia o sigui literatura, és esta. És que identifiquem amb els personatges i vivim amb els personatges. Per això és tan important crear un personatge que sigui capaç de connectar amb el lector o amb l'espectador, si és una pel·lícula. Bon dia. Hola. En els llibres que hem llegit, amb els dimonis de Pandora o la frontera negra, hi havia una certa simultaneïtat de les històries i a vegades a nosaltres ens costava molt seguir-les. Sí. Tu penses que això té alguna de positiu o lo fas per alguna forma, per algo? Que si té alguna cosa de positiu? Sí. A veure, la història està forçada per a tindre dues o tres trames. Per dos motius. Primera, ho he explicat abans una miqueta, la idea de que tu tens una trama en emoció, tanques i comences una altra. Si tens dues o tres trames, és més fàcil mantenir l'interès, perquè no pot ser que en una simple trama estiguin passant moltes coses sempre molt emocionants, de manera que en lligues a tres. Possiblement és cert que alguns que, si no sou lectors habituals, lligar tres trames us costa una miqueta, però l'objectiu de tot això és al contrari, intentar crear, sempre tindre un moment en què passa emoció. Això ho fan també moltes vegades les sèries de televisió. Sèries de televisió que tenen molts personatges i, clar, quan una història està a la baixa, que no està passant pràcticament res, tens l'altra a l'alça i així vas combinant com una mena de trena que va pujant. És per això. De manera, sabeu què passa? Que el problema està en que... Bueno, el problema no, la qüestió és que esteu en un moment com a lectors de frontera. Les històries infantils són històries d'una única trama. El caragoler que jo us deia, o si hi havia històries del vaixell de vapor, hi ha una historieta, un personatge que és el protagonista, i segueixes el protagonista des del principi, capítol 1, fins a l'últim capítol. Les novel·les d'adults no tenen això. I vosaltres esteu enmig.
De manera que el que crees, en certa manera, és els esquemes de la novel·la d'adults que te'ls comences a trobar en la novel·la juvenil, amb moltes trames paral·leles que van lligant-se. Bon dia. Hola, molt bé, així no, amb força perquè així és molt estrany. Soc Dunya, vinc del Col·legi Bamar i tinc dues preguntes per a tu. Molt bé. Que per al llibre de La mirada de les dracs, si te va costar molt publicar-lo i si hagueres d'intentar-ho en moltes editorials. Molt bé, això és una, n'has dit dos, no? L'altra ve després. Va, no. A veure, mira, era la primera novel·la que jo feia. Jo us dic que quan la vaig fer jo no pensava ni publicar-la realment. Era més un exercici, no? Però quan la vaig acabar vaig dir, no està malament. Clar, si tu ets una persona coneguda i has publicat moltes coses, doncs no tens massa problema, vas a una editorial o envies i tal. Però si eres un pringat que no coneix ningú, com era jo aleshores i tal, la millor solució és la que jo vaig fer, és un concurs. Vaig presentar un concurs i va guanyar, i a partir d'ahir directament. No va haver més història que això. I la segona pregunta? No, una només. Hola, soy Chris del Colegio Bamar y quería preguntarte unes quantes preguntes com a quin públic van dirigits els teus llibres. El tipus de públic? Doncs mira, depèn. Jo he fet llibres per a adolescents i llibres per a adults. Clar, cada una de les històries té un determinat públic, un determinat objectiu. El que no fem mai és fer històries per a xiquets xicutius. El fer històries per a adolescents és relativament fàcil, perquè clar, jo tots els dies, quan m'alce a les 8 del matí, tinc davant de mi gent com vosaltres. Igual. I clar, tinc el públic davant, sé quines coses més o menys us agraden, quines coses odieu, i la idea és compaginar la meva voluntat de fer coses amb la vostra voluntat com a lectors. Amb el públic adult és totalment distint. El públic adult és un públic més exigent, però més obert a la lectura, i és un públic que ja sap llegir, no com vosaltres esteu encara en el procés de creació. De manera que cada novel·la encara depèn de quin tipus de públic vaja dirigida, no hi ha cap preferència. Bona, volia dir-te que si tornares a escriure algun dels teus llibres ara, faries algun canvi o el deixaries tal com està? Ho canviaria tot. Ho canviaria tot, sí, t'ho promet. Mira, saps què passa? Que amb aquestes coses, quan escrius una cosa i dediques molt de temps i creus que està molt ben feta, però quan passa el temps, el pas del temps fa que t'adones de les coses que has fet malament. I jo normalment no torno a rellegir mai res del que he fet, perquè si una volta he rellegit un fragment d'algun text meu, en seguida penso, això està mal, això ho haurà canviat, això ho haurà modificat. De manera que quan acaba de llegir una novel·la ja no la mire més, perquè si la tornara a mirar, la tornaria a canviar, segur, segur. Hola. Ah, sí, vale. Sí, molt bé, no? Espera, pot fer més llargues, però això va bé. Bé, hola. Sí, que m'ha agradat molt el llibre de Resurrecció i m'agradaria saber en què estaves pensant per escriure-lo. Sí, en què estava pensant? Doncs no ho sé, la veritat. La pregunta és en què estàs pensant quan has fet això? Que com un... si estigués renyant-me. Mira, saps què passa? Que no és... A veure... Hi ha llibres que sí que naixen per un punt, una història que t'atrau, un personatge que t'atrau, una idea. En el cas de Resurrecció, venia de fer una història, que és l'Estany de Foc, que és una novel·la històrica que em va costar molt de fer, que és un totxo de llibrot, que vaig estar molt de temps fent feina de rata de biblioteca i buscar molta informació. I quan vaig acabar, volia aire fresc, saps? I Resurrecció és aire fresc per mi. És una història que vaig fer relativament ràpida, molt a gust,
amb una trama que es complicava, que m'agradava molt i que anava creixent i que passaven moltes coses, i em vaig divertir molt. I potser, si t'ha agradat, en certa manera és perquè jo també m'ho vaig passar molt bé fent-la. Jo normalment faig les històries tal com les dice el lector. No vaig fent un bloc i després un altre i es barreja. Si un capítol queda en l'aire, per a mi també queda en l'aire. Si un personatge està a punt de descobrir per què ha passat això, per a mi també està a punt de descobrir-ho. I crec que Resurrecció té aquest to de marxa que em feia falta a mi quan vaig acabar l'Estany de Foc. Però no és que estigués pensant en res en concret, sinó simplement això, fer una història que fos atractiva per a gent com vosaltres. Hola, bon dia. Soc Nicolás del Col·legi Jesús i Maria i volia preguntar-li, quan va escriure la seva primera novel·la, què li preocupava més, la crítica del públic o que no se la publicassen? Sí, mira, la primera novel·la en concret, ja et dic, va ser com un exercici. Era a veure si era capaç de fer-ho. A partir d'ahir, mira, t'ho contaré en confiança, queda un poc xuleta, però quan escric, no escric pensant d'entrada ni en públic, ni en crítica, ni en publicació. Escric per mi, m'ho passa bé. Si m'ho passa bé, ja és un punt. I després, clar, evidentment, vas fer les coses bé i treballes amb les novel·les, les corregisses, busques molt bé com funcionen les coses, però no és una cosa que el planteges. Vas a fer una novel·la per a que li agradi a la crítica. No. Fas una novel·la, sobretot si és novel·la juvenil, com aquestes que faig per a vosaltres, faig una novel·la per a que la gent que és com els meus alumnes, si se la llitgen, no vomiten. Que s'ho passen bé, que es divertisquen, que s'enganxen a la història. I això és l'objectiu. Després ja veurem. Intentarem clavar un element de cultura, intentarem fer una cosa ben feta, però l'element principal, coneixent com està el sistema, que és un sistema en què els alumnes us llegiu llibres obligats, que funciona així. Potser hi ha altres solucions, però en aquest moment és el funcionament. La idea principal és que aquell alumne que li dona un llibre meu obligat, que damunt s'ha d'examinar, que és flipant, d'un llibre meu, almenys mentre se'l lliga s'ho passa bé. O no s'avorrisca tant. M'entens? Si aquest objectiu s'aconseguís, la crítica i aquestes coses són secundàries. Perquè jo realment visc dia a dia això. O sigui, gent com vosaltres obligada a llegir. Doncs bé, intentem fer-ho agradable. Xiquets de fondara que està pobret. I se'l salten. Bon dia. Hola. Des que t'introduïres en el món de la literatura, te plantejares alguna forma de deixar definitivament d'escriure o te decepcionares alguna cosa? Sona molt, sempre... Que si te plantejares deixar d'escriure definitivament o te decepcionares alguna cosa des que entrares en aquest món? No, la veritat és que no. Jo vaig començar a escriure als 14 anys, ja t'ho dic, i ho he explicat abans per quines circumstàncies. Vaig començar als 14 anys i el primer llibre de poemes el vaig publicar als 24. I portava 10 anys escrivint sense fer res. La primera novel·la als 29 i des dels 14 anys continuo fent poemes, des dels 29 continuo fent novel·les. No hi ha decepció en això d'escriure. Crear no decepciona. Que després una novel·la isca a la llum o no isca a la llum és secundari. Per a mi, el que em provoca satisfacció i passar molt bé és escriure-la. El fet de després trobar-me amb gent com vosaltres, amb lectors i tot, és fantàstic. Que t'ho publiquen és fantàstic. Però el que realment li agrada a un autor és escriure. No es fa ni per diners, no es fa ni per res. El plaer de sentar-te, crear un món, crear uns personatges, crear una història, navegar a través d'uns personatges que no existeixen, inventar-los una vida, hòstia, això és fantàstic. De manera que no me cansa mai. Pot ser algun dia em quedé sense idees i no escriga, no ho sé, però de moment no em passa. Al contrari, em falta temps per a fer més històries. Ui, dóna-li. Hola, bon dia, el meu nom és Mario, vinc del Col·legi Jesús Maria i primer, segurament ho hauràs escoltat molt, però enhorabona per els seus llibres, la veritat és que m'han agradat molt i a mi no és que m'agrada molt llegir, però bé. El llibre que més m'ha agradat és Els dimonis de Pandora i volia saber per què un final així. A mi els finals oberts, la veritat, no m'agraden gens, així que volia preguntar-te per això. Molt bé. D'entrada, gràcies per
el que has dit. Possiblement, la millor alabança que te pots fer als meus llibres és això, que una persona que no li agrada llegir se va llegir a gust. El que és lector no té tant de mèrit, però que algú que no li agrada llegir. Els finals. Els finals oberts, ho hem parlat abans amb els profes que hi havia. És cert que moltes novel·les tenen un final obert i un final que no acaba bé. Possiblement el trauma més gran que us ocasiona això és que veniu del món de la literatura infantil en què tot acaba bé, de Disney en què tot acaba en boda, d'històries del vaixell de vapor en què tot és fantàstic i bonic. I el món adult, la majoria de les històries, igual que la vida, no acaba bé. En la vida acabes que el mors, això ja ho saps. I les novel·les d'adults tampoc acaben bé. És cert que pot ser els finals, agraïm tots un final aquest en què el xic es queda amb la xica i se'n va en una posta de sol fantàstica. Però en el cas dels dimonis, per exemple, no podia ser un final feliç. El tòpic de la caixa de Pandora, saps que és la història aquella que ixen tots els mals d'allí i en el moment que es tanquen s'acabaria les guerres, la fam i la desesperació. Mira al teu voltant i veuràs que és impossible que això passi, de manera que un final en què es tancara la caixa de Pandora i tot el món visquérem en un món ple de floretes i flower plower i tal, no, era possible. De manera que el final havia de ser per força un final dramàtic i lleig, si tu vols. No hauria sigut creïble un altre final. Se lo voy a dejar a ella. Hola, bon dia. Volia preguntar-te si tens algun llibre en ment o algun projecte. Sí, realment, mira, saps què passa? Que el procés de lectura de llibres del lector en general i la creació és molt diferent. Des que tu acabes una novel·la fins que la novel·la ix, poden passar un any, 2 anys. Clar, i si any o 2 anys jo no m'estic esperant-me, vaig fent coses. De manera que sempre vaig creant alguna història, sempre estic fent alguna novel·la, algun poema, alguna cosa d'aquestes. Quan eixirà el que estic escrivint ara? Si és, doncs possiblement d'ací 2 anys. La situació funciona així, mentre publiques, guanyes un premi, o editen, corregisses, entra en la campanya de Nadal, entra en la campanya de Sant Jordi d'un llibre, passen mesos i mesos i mesos. Però sí, vaig fent històries. Segur, és que m'agrada, vull dir, tard o d'hora tens aquest vici de l'escriptura que t'espenta tindre una idea, desenvolupar-la, crear un personatge, matar-ne 3 o 4 i començar a fer una història nova. Ens queda per a 2 preguntetes. Hola. Has parlat molt de la literatura que has fet de novel·la i tal, però com és de diferent fer poesia a fer novel·la? Gràcies. Molt bé. És totalment diferent. Mira, d'entrada, el plantejament. Tu quan fas poesia la fas per a un públic molt restringit que té unes característiques pròpies, que gent que li agrada la poesia, malauradament n'hi ha poca, no? I que és molt exigent. I té aquest punt que en unes poques línies has d'intentar transmetre moltíssim. Un sentiment, una sensació, el que tu vulguis transmetre. Només en posa-li 8-10 versos. De manera que té un procés de creació que és molt més intens. No només d'intentar condensar una idea, sinó damunt de fer-ho amb unes paraules, amb unes imatges, que el lector sigui capaç de decodificar aquest missatge que tu has fet en versos i li arribi aquest sentiment que tu has tingut potser 2 anys abans. Sembla una cosa de màgia, allò que et dia. I quan és la narrativa és totalment distint. En el cas potser vostre, el tindre sempre present quin és el tipus de lector. En l'adults tens més possibilitats perquè el públic lector és més ampli, més variat, amb interessos més diversos. Però el públic adolescent, en general, jo dic, tota generalització és injusta, has de tindre molt present que allò que ho contes no només ha d'interessar-vos la història, que tinga certa intriga, sinó que ha d'estar contada de manera que el lector s'enganxa ràpidament. Per exemple, una cosa molt simple, o una oració de 3 o 4 línies plena de subordinades no pot funcionar mai en una història per a vosaltres. Com molt bé ha fet l'exemple la companya abans, llegint un fragment, havia captat molt bé la idea. Frases curtes, que passen molt, que hi hagi molta acció, que el lector es vegi involucrat, que en certa manera vegi la novel·la
com un capítol d'una sèrie de televisió o d'una pel·lícula. Aquesta intensitat que tu el captures en una pel·lícula i intentar transportar-la també a una novel·la, a una història. Val? Hola, volia preguntar-te quin autor ha sigut el teu referent a l'hora d'escriure. Gràcies. Doncs mira, és complicat de dir, no hi ha cap autor que diga he seguit aquest model. Jo soc un lector molt desordenat, llis moltes coses de molta gent i de molts tipus, de poesia, d'assaig, etc. I a mi mateix em costa trobar-me un guia de estic fent les coses com aquest personatge. No ho sé, possiblement des de fora potser es veig més fàcil, però a nivell personal no he anat mai seguint un determinat autor fent una determinada cosa. Doncs jo sé que queden moltes preguntes per fer, perquè a més feia temps que no teníem un públic tan preguntó, i així que vos agraïsc moltíssim l'interès, totes les preguntes que teniu, però hem d'acabar. Acabar, com no, agraint a Silvestre la seva presència, la seva amabilitat, la seva manera de parlar, que també és interessant, no? I a Isabel per la seva presentació quasi a punta pistola. Per això, i sobretot agrair-vos a totes i a tots vosaltres estar avui ací, que hagueu vingut, que hagueu fet totes aquestes preguntes. Moltíssimes gràcies a tots i a totes.